aquest partit ha estat difícil, al començament hem dominat el partit, però a la segona part, quan hem sortit, ha estat més complicat perquè ens han apretat molt a Andalusia. Ha estat un partit complicat perquè ens han apretat molt, però hem acabat sortint guanyant i és el que volíem i hem quedat 6-2 i estem orgullosíssimes. Home, el més important del partit són els 3 punts, que al cap i a la fi és l'objectiu en aquesta fase. Ha sigut un partit que al final ha anat un pèl més plàcid del que esperàvem. Hem tingut la sort de cara una mica de trobar en un moment incòmode. Hem començat amb certs nervis, ens estaven apretant molt bé, ja ho sabíem, i hem trobat el gol que ens ha serenat un pèl. A partir d'aquí tot ha anat funcionant millor, l'equip ha anat creixent en un partit incòmode, ens han donat bastants pals, ha costat trobar allà l'equilibri, però les jugadores han estat fortíssimes en un context molt incòmode. Sí, sabíem que Andalusia és una de les grans seleccions que ens havien dit que era molt difícil, ja sabíem com jugaven, coneixíem a moltes de les jugadores i la primera part hem tingut molta possessió, la possessió ha sigut bastant nostra i tal, però la segona part ens han atacat més, no hem sabut fer el nostre joc i un empat. Sabíem que un empat ens afavoria més a nosaltres que elles i hem intentat aguantar l'empat que no ens marquessin amb les últimes 2 o 3 faltes. Bé, ha estat un partit complicat, un partit com el que ens esperàvem. Doncs Andalusia són jugadores molt fortes, que treballen molt bé a nivell defensiu i a part tenen alguna jugadora desequilibrant al davant que en qualsevol acció, en qualsevol contraatac, en qualsevol acció individual doncs te poden fer una ocasió de gol. No obstant, la primera part l'hem controlat bé, hem tingut la pilota, la posició de la pilota, sense arribar a crear moltes ocasions massa clares, però sí arribant a zona de finalització, amb algun xut des de lluny, i no hem sabut materialitzar-ho, i ja se sap que quan perdones molt en una primera part, a la segona et toca patir, i és el que ens ha passat als últims minuts. Elles s'han crescut, elles eren l'única opció que tenien de classificar-se, de guanyar avui, i s'han volcat a l'atac, i allí ens ha tocat defensar, i al final 0-0, un punt per cadascú, i controlem el resultat sempre i quan guanyem a Balears. Tonight we all